Continuem amb la icona de la ràdio i com podeu veure és una nota musical. En el moment que cliquem, apareix la ràdio. És totalment tàctil, podem mirar un costat o podem mirar l'altre, però sobretot ens fixarem en aquesta part d'aquí que posa lista. I aquí al volant posa list. Evidentment estem parlant del mateix. Tot el que es pugui fer pel volant sempre serà molt més segur que fer-ho per pantalla. D'aquesta manera la vista no sortirà de la carretera. Clicarem al list. I el que se sortirà aquí són el llistat de les disponibles. En aquest cas tenim unes quantes. Quan ens interessi alguna, clicarem i ja la tenim seleccionada. També podem baixar el volum des del mateix volant. I en aquest cas serà, el que farem serà memoritzar-la. Ens anem a memòria i deixem clicat. Ja està gravada. Tornaríem una altra i buscaríem una altra emissora. El mateix procediment, deixarem pulsat i anirem gravant. Així podem gravar fins a 15. És a dir, tenim moltes possibilitats. Tot això per què ho fem? Doncs per fer-nos la vida més fàcil. Perquè quan vas conduint, un cop ja estàs conduint, en el propi volant, la mateixa aquesta rodeta d'aquí ens servirà per moure'ns per les nostres memòries. De fet, no hem ni de clicar, únicament moure i ja automàticament es posarà l'emissora desitjada. Paral·lelament a tot això, evidentment tenim la banda M o FM i les fuentes. Les fuentes també les trobem al volant. En aquest cas estan en anglès i posa SR3, Source. Quan cliquem, estem davant d'on ve la informació, si d'un USB, si d'un iPod o MP3 que podem connectar o del propi Bluetooth del telèfon. Tot això ho tenim aquí baix. I sota tenim els connectors de USB i l'auxiliar de l'encenedor per poder connectar el que desitgem.